Hola, Jordina, bona nit. Bona nit. Explica'ns el secret del gravat. Copes, gent... És un sopar totalment diferent de tots els llocs. Unes copes també bastant especials. Jo suposo que... I de gent ja ho podem estar veient, no? De tot tipus. Que no és... De 20, de 25, de 30... Dius per tu, eh? Jo penso que marca època, això. Dius per tu, eh? Jo no cal que digui res més. La meva feina, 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 la meva feina. Amb el gravat, el ciutadà normal i corrent torna a tenir el protagonisme que es mereix. I és per això que quan guanyem les eleccions convocarem immediatament un referèndum on es podrà votar sí o no, perquè el que importa no és el que es vota, sinó que els ciutadans se sentin útils i s'adonin que nosaltres tenen més veu i més vot que mai. Com diu la vella dita, feina feta no té destorb. Millor és segur. Són els candidats abans d'anar a fer la campanya preelectoral. Això foto, fa foto, s'ho grava. S'ho grava. Pots moure't. Com a nena? Digues. Ah, sí. Exacte, negre i les veus criticant. I la teva part sí. Petita, que va. Serrata. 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 Serrata